No sabeu la il·lusió que em fa això. Mireu, mireu, les claus, per fi. Després de tants anys, torno a entrar aquí. Sempre hi havia algú, sempre estava ocupat, sempre estava jugant. I jo passava pel davant i deia, algun dia. I avui és meu. Bueno, meu. Vostra. Aquesta casa sempre serà vostra. Jo només hi torno. Encara hi ha coses que són iguals. L'olor, la llum, aquí posàveu la taula, oi? I des d'aquí sentia el soroll que feia la mama a la cuina. Em fa por tocar res. Com si tot encara fos vostre. Però no. Ara em toca a mi. Sí. I encara que hi canvien coses, aquí sempre hi sereu vosaltres, sempre.